Fa 3 anys, Granollers va posar en marxa el Punt G, un dispositiu d'atenció i prevenció de riscos durant les nits de festa major i el Festival Música en Viu. El servei aporta seguretat, informació i assistència en casos de consums de tòxics o de violència. En l'última edició, a més, s'ha fet un mapeig per geolocalitzar els punts de seguretat i inseguretat de la ciutadania. La tornada a casa després d'una nit de festa major és quan es percep més la sensació d'inseguretat. Aquesta és una de les conclusions que es desprèn d'un estudi que s'ha fet en la darrera edició de la Festa Major de Blats i Blaus a Granollers. Aprofitant la presència del Punt G, es va fer una dinàmica geolocalitzant les percepcions de seguretat i inseguretat de la ciutadania. Un estudi que es va complementar amb recorreguts d'observació per diversos espais de la festa i qüestionaris en diversos col·lectius. En el cas dels nois, la por és de sentir-se intimidats per altres grups de nois i en el de les noies, les pors estan més relacionades amb la violència sexual. Els resultats del mapeig i del Punt G s'han donat a conèixer aquest divendres en un acte a Can Jonc. Una de les conclusions és que després de 3 anys el Punt G es comença a consolidar. El que ens diu la memòria del Punt G és que el Punt G comença a estar consolidat, que la gent coneix aquest dispositiu d'atenció i que les dades ens diuen que hi ha alguna sèrie d'agressions, però que són agressions més verbals que no d'un altre tipus. El servei aporta seguretat, informació i assistència en els casos de violència o de consum de tòxics. La majoria d'atencions i acompanyaments que s'han fet han estat precisament per consum d'alcohol. Hi ha un equip motor que ens trasllada quina és la memòria i nosaltres parlarem i mirarem quines són les millores que podem fer al voltant d'aquest dispositiu. Però no com una cosa d'atenció, que l'atenció està ben feta, perquè nosaltres no només atenem en el dispositiu a casos d'agressions o violències masclistes, sinó que el dispositiu també són per atencions, per consum de tòxics. Per tant, el que nosaltres farem és valorar dins de la festa què és el que tenim que fer respecte a aquestes dues coses. La incorporació de la caravana l'estiu passat ha dotat d'intimitat les persones que acudeixen al Punt G. A Granollers, l'acte central del 25N s'ha fet aquest dissabte a les 12 del migdia a la Porxada. L'acte ha consistit en la lectura d'un manifest a càrrec de la Taula d'Igualtat de Gènere de Granollers i l'actuació Dones de Blanc, un grup d'expressió corporal contra la violència vers les dones. Durant tot el cap de setmana, la capital vallesana ha fet diferents actes relacionats amb contra la violència masclista.